L'Institut d'Estudis Baleàrics patrocina Sa cadira dels majors. La cançó és la part de la cultura eivissenca que duim més coixa. Avui, però, coneixerem una dona que dus cantar en sa sang. Comença Sa cadira dels majors. Ses al·lotes, pel carrer al·lotes cantant i pas altre van els pinxos, a la plaça es trobaran. Avui de nit a Xacota. Aquesta setmana som a Jesús per parlar amb una micalera amb una veu inconfusible que ha pujat a tots els escenaris de les nostres illes. Una creadora de cançons que toquen l'ànima de qui les escolta i que són des de fa temps patrimoni de la nostra cultura. Avui s'asseu a la cadira dels majors na Margalida Roig, de Can Pep, de Mortera. I l'ambient és d'alegria, banderoles i engalanats. Margalida, molt bones tardes. Bones tardes. Com estàu? Estic la mar de bé, ja ho veig, Sí. de salut no massa. Per què? Bueno, Però bueno, això que havíeu passat Sí. pel mecànic. Ah, exactament. Sí, Havia canviar passat alguna pel peça. mecànic. Claro, però mentre es pugui canviar una peça i anar Mentre hi igual, hagi recanvis. eso, no hi ha cap problema. Bueno, però la veu no. La veu perfecta. La veu, a part de que no l'he entrenat molt, aquella temporadeta no l'he entrenat molt, però sí, el tinc bé. Molt bé, molt bé. Margalida Roig, i què més? Roig i què més? Ramon. Roig Ramon. Micalera. Sí. Ah, això sí, Sí. faria falta. Faria falta. Nascuda a quina casa? A Can Joan de sa Caseta. Can Joan de sa Caseta. Això quina Claro. venda està, això? Això està a la venda de dins Uberqueta. Uberqueta, Agafa de la venda de dins Uberqueta. Molt bé. I éreu molts a Tot casa el vostra? barri. Pues sí. A jo em dóna alegria pensar-ho perquè jo, que sé, jo ara veig poques coses així, poques cases, no sé si cap, però érem 7 germans i els pares, i encara hi havia sempre una tia Bea, que era padrina del meu pare, que sempre guardava i sempre ens ajudava. O sigui que 9 o 10 9 o 10. érem a casa. Bueno, i per dar de menjar tota aquesta gent, A veure, si es dona anant feina... al supermercat, no? Si es dona feina, sí. Si es dona feina s'ha de dar a menjar. D'alguna manera es menjava, quizà menjàvem inclús més bé que ara. Ah, això segur. D'això n'estic segur. Goles cap, o poques, hem de dir, però quizà per cos, a veure, perquè tots hem pujat i tots treballàvem i tots estàvem bé. Vol dir que es menjar algo hi havia. Vosaltres teníeu hort allí, teníeu aigua? Havíeu d'anar a Sí. buscar aigües al pou d'Uberqueta o Bueno. com era això? A casa teníem cisterna. Aigua viva no. Però en l'estiu teníem un aljub, també pels animals. De vegades, quan se feia l'estiu llarg i això, anàvem en el pou d'Uberqueta, en su carro, i hi pujàvem una bota d'aigua, ahir anaven els animals de preu, que ara sempre teníem 2 o 3 animals de preu. De vegades en tenim de petitets, que criaven egos,
I tot això ho duíem a veure allí, inclús el bestiar, agafaves el carrerany, no camí, hi havia carrerany, i si pel camí passàvem nosaltres, però el bestiar passava dret pel carrerany i anava a veure en el pou d'Uberqueta. Allí hi havia una pica grossa i es dava a veure, no la nostra manada, potser rimbaven 2 o 3 manades de bestiar i se'ls hi treia aigua per tot. Allí quines cases veïnes teníeu, allí a Uberqueta? Hombre, a Uberqueta era una casa que estava allunyadet un poc de casa, perquè casa estava més dalt del Puig i allò estava baix, però bueno, estàvem veïns i mos veiem molt sovint perquè havíem estat molt mesclats. I per l'altre costat, pues, hi havia a Can Codolà, que partim amb ells, ara encara, que està una germana meva casada. A Rodant hi havia Can Paia, que allí estàvem prop, bastant prop. A Can Tanques, totes aquestes cases eren veïnes. Ara, com hi ha barrios que són molt, molt veïns i diuen, sí, és un veí, però estan 400 o 500 metres lluny i diuen que és molt veí, però no. Llavors un veí estava potser un feix de 100 metres avant, però era un veí, era veí, perquè tan prop de casa no es feien les cases tan prop. Allí hi havia escola de Sant Miquel, hi havia escola de Lots i de Boixes. Però per separat, Per separat, els Boixes, això, sí. Separat llavors. Sí. Hi havia Doña Sebastiana, que em feia escola jo i les altres que hi anàvem, i per Lots hi havia en Villan Gómez. Us en recordeu de gent de la vostra quinta? Del lotes de la vostra quinta o no? Sí, de per Can Lluquet de Maimó, de per Cas Mestre Cova, totes les del Mestre Cova, les 3 o 4 del Mestre Cova érem de la mateixa quinta. De Can Lluc de Maimó, ara sí els vaig anomenar, de Can Besoró, moltes de la meva quinta, ja. Us tocaves anar a missa cada diumenge, això era obligat o no? Home, jo no sé si era obligat o no, però hi havia bastanta devoció que s'hi anés. Sí que treballàvem tota la setmana i potser si havia de fer el diumenge de matí anar menjant els animals o s'amullava el bestiar més pronta per quedar un repòs. Però a missa s'hi anava. Quasi sempre s'hi anava. Si no tots, potser es canviaven, però quasi sempre s'hi anava. Perquè anar-hi 10 persones, això hauríeu d'anar en el camió, en l'autobús. No, per tant, que ja dic, el papà li agradava molt anar a missa. Li agradava i ell anava. A missa i a morts no li fallaven gaire. Bueno, doncs anava a missa i ell xerrava amb els seus amics i feia potser la manilla, feia un ratet o un joquet i ja feies diumenge. És que era la manera de veure els amics. Era el que hi havia. Que els amics, els veïns i tothom. Claro, llavors veïns, ara es van cotxe i quasi ningú es veu, així que s'ha sortit de missa s'ha de fer la pel·lada allí. Però llavors feia la pel·lada allí i la gent se'n anava cada un cap al seu barri i a un camí s'ajuntava gent de 4 o 5 cases, cap a l'altre camí també, i la gent anava a manades pel camí i els boixos sobretot a jugar i a passar-s'ho bé tot el camí de missa. I anàveu caminant i de missa? Sí. Quasi sempre, no vol dir que si hi hagués una festa o una cosa o l'altra no es vestís el carro ben mudat, com se vestien llavors, i es anés una carretada de gent a missa i això. Però dies comptats o festes comptades, normalment a peu. Perquè, clar, a casa vostra com es feien els sous, treballant en el camp? Supos que cases feien com a les altres cases que jo veia, perquè jo record de llavors, em sona que eren més o menys com els altres veïns que hi havia al redador de casa. Treballàvem a sort, traiem el que es podia de sort, patata, mongetes, potser es feia aquest canvi perquè es veí
no tenia xuia i nosaltres no teníem mongetes, entonces si tu em cedisses, en vez de dir si m'envenesses, no, perquè potser no hi havia sou, si em cedísseu una barcella de mongetes, jo us podria arriar un trosset de xuia o feien aquests canvis. Sí. I ho feien. I, bueno, i això funcionava molt. I feien, però vivien, jo el que veia, hi havia manada de bestiar a cada casa. Cosa que ara, jo quan veig, si puc, li fas fotos, perquè és que no hi ha bestiar. No se'n veu cap. No se'n veuen. No se'n veu res. Llavors, cada casa hi havia la manada de bestiar, es formatjava i es sembrava a tope tot el que es podia. Tot el que es podia, sí. Que a vostre amb una matança no en devíeu tenir prou. De vegades mataven dos per separat, o de vegades se'n mataven dos tots un dia, me'n recordo jo, de matar-se'n dos o tres. No en feinada, no? Feina sí, molta. Però llavors s'acabaven a quines hores de la nit, perquè es rodava mà i es feia festa i es feia broma, fins que allò s'acabava, era broma i festa. Quantes germanes teníeu? Aquí, quantes... Hombre, allà hi havia 3 germanes, perquè n'hi ha de morts, 3 germans i les altres... I 4 germanes. 4 germanes. Però així ja... Si devien ajuntar joventut a casa vostra. Claro que sí. I dies de matances i tot, cosa que ara es fa la feina i tot Déu se ria, quan més aviat millor. Llavors, de vegades es disfressava la gent i s'anava a cases veïnes que també feien matances. Matar el puesto que han fet les matances ja deuen estar acabant. I es disfressaven i anaven allí, feien punyetarades, però coses per riure i allargar-se. I es sopava potser a les 11 o les 12 de la nit. Pareix mentida que això resultàs, però sí, com que llavors la gent, aquestes manades de gent jove, cosa que ara n'hi ha menys, però aquestes manades de gent jove, tot li anava bé. Sí. Pronta i tard. En aquestes trobades per fer les feines del camp, a voltes es solia tancar, més endarrere, amb xacotes. No sé si també en havíeu vist cap de gent, de cantadors, de ballar pagès en aquestes ocasions. Ballava menys que ara, llavors. No entengues per què, perquè clar, tot ve d'endarrere. Però hi havia menys ballades. Però cantades sí, algunes, sobretot a matances. Hi ha puestos que hi ve gent jove i gent xacotera, gent que li agradàs alegrar els temps. Fer d'aquella ballada un rato agradable i de broma. Entonces sí, es feia molt. Això de cantar ja us ve de llavor, o quan us va arribar a fer les cançons, a fer els vostres poemes? Agradar-me crec que m'ha agradat sempre. Llavors, tenia vergonya, tenia vergonya i si es preparava una cosa o l'altra mirava de retirar-me jo i no volia cantar. Però després, un dia, potser gordant, jo pensava ara que ningú em veu, ara que ningú m'escolta, jo vull fer una cançó de tal cosa o tal altra. I la feia, el que passa que no l'escrivia, no em quedava dins i tal, però això, en edat ja de 7 o 8 anys, ja m'interessava allò que havia sentit a una cantada o allò, pensava, és que allò em va agradar molt. Jo ho he de saber fer, és que és fer-ho que he de saber. I ja m'interessava fer-ho. Perquè en la vostra família hi havia cantadors, per exemple, o no? Gent que sabés dir estribots, cantadors... Sí, a veure, les meves germanes, amb alguna festeta i això, com deien, feien coses així, estribots i cançons d'aquestes llargues. Els entrenaven molt, de vegades, a la nit, fent jerser o filant. Feien calcetins a la nit. Com si ja no haguessin tingut prou feina, no? Exactament. No, però sí que es feia. Filaven, o feien jerser, o feien calcetins per l'hivern, i sense mirar-se ni res, deien una cançó. Deien una cançó. La que ja es havia casat, ja era més grossa i ja es havia casat. Però les que hi havia més a casa sí que cantaven treballant en la ballada.
molt. L'ensamalada. I allò queda, saps? I et recorda i dius, bueno, és que jo també sé fer una cançó així, si la vull fer. I clar, però no tenia l'atreviment ni, quizà, el coratge ni d'això de saber-ho fer, llavors. Com es festejava llavors? A la vostra època? Com ara, pensa. Es havia de buscar un poquet més fi que ara i anar més ensenyat, perquè llavors, pues, no sé, hi havia una vigilància constant a les al·lotes. Una vigilància constant, si s'anava a missa, si s'anaven a passejar hasta allí baix perquè volien anar a menjar un parell de figues orioles, però hi havia algú sempre que vigilava. Si s'anaven a recollir el bestiar, llevat de que el bestiar estàs molt assaciadet pellucant un rato i hi ves una escapadeta, no hi havia, no, ni això, ni això. Ni quan el bestiar pellucava, assaciat, encara hi havia sempre gent que vigilava les al·lotes. Com és que acabàreu aquí, a Jesús? Sí. Bueno, Jesús, passa a passa. Vaig acabar jo casant-me a Sant Llorenç, com ja sap. El meu home era en Pep de Mortera. Vaig casar-me jove, molt jove. Quizà llavors, o sense quizà, la gent se casava més jove llavors. Alguns per el que sigui. Bueno, i vàrem viure per Sant Llorenç la mar d'anys, després també visquérem aquí vora la carretera Llonesa-Fusteria, que hi van néixer el meu primer fill. I bueno, ja després preparàrem aquí, perquè això era de sogres, la casa queixa, ja ens vàrem dar aquí un tros i tal, i preparàrem, ja venguérem cap en aquesta banda. Però, bueno, sempre bé, en el companyerisme del vecindari, tant a Sant Llorenç com aquí, com als puestos que hi haguem estat, hem tingut bona gent, però. Un escriu els sentiments, quan un està més content, quan un està més trist, llavors com us surten les cançons? Segurament quan un està més apagat. Si no trist, talment, més apagat, que estàs un dia que no és per riure. Que és un dia un poquet més aspre. Però vos... En dibuixer. Vos heu escrit segurament 300 cançons. Més. Més. Però segur que hi ha hagut dies que heu estat més feliços que no tristos. Això sí. I també n'he fet moltes per riure. Bueno, això és el que volia sentir. N'he fet moltes per riure. N'he fet moltes que cantant-les he hagut d'aturar-me diverses voltes perquè la gent reia prou que m'aturava i després tornava a començar. Però bueno, s'ha de fer de tot, de ser de puntets, de porfedi, de més sèries, d'amor, de reivindicacions, pel que siga. Us en recordeu el primer dia que cantàreu davant la gent? On va ser? Crec que va ser a Sant Jordi. Feren com un concurs que jo no pensava cantar aquella nit ni això, però ja en tenia de fetes. I feren com un concurset que varen venir uns que eren bons cantadors, que ara no me recordo el nom, però eren bons cantadors, un home i una dona. I aquella gent va cantar i tot això, i llavors no sé ni mancos qui va ser, diu, si aquesta dona, diu, també en cantarà una. Cantarà una sí, que en deixant una, jo no sé cantar ni tal. Bueno, sí, que n'has de cantar una. Bueno, i vaig cantar Germans que voleu que us canti. Va agradar, i bueno, que va dar uns premiets i jo vaig fer el primer premi. No ens idea de cantar, ni molt menys. Però bueno, com que vaig veure que la cosa anava alegre, anava de fer broma, anava tot en gent que mos coneixíem,
i vaig pensar, i per què no la puc cantar? I vaig cantar aquesta cançó. Sí. El cantar redoblat us ha agradat mai o no? M'agrada, però no sé. No, a veure, tampoc no ho he provat. A veure, hi ha coses que si no t'entren talment, per què t'has de mortificar amb allò? A veure, claro, sí. M'agrada i comprenc que hi havia d'haver, és que jo m'encantaria que ara jo saber que hi hagués 4 o 5 persones, joves o que no ho siguen tant, que diguessin nosaltres podem cantar encara 10 o 12 anys, redoblat. Jo hi aniria per sentir-los perquè m'agrada. És una forma antiga, és de lo més antic i s'ha de saber fer, i hi havia gent que ho sabia fer i molt bé, i ara jo no sé a qui m'apuntaria perquè em cantàs una cobla redoblada. Això és una llàstima, perquè el Ball Pagès cada volta hi ha més colles, cada volta hi ha més balladors, balladores. A quasi cada poble hi ha colles de Ball Pagès. A quasi cada poble. Colles en canvi, cantar molt bones. S'està perdent. És el que jo dic. Per què no em creus? Jo ho he dit moltes vegades, en els de cultura i això, que diu no ho deixi, jo ja veig que ho he de deixar. O sigui, és que jo ja a la meva edat no puc fer més que tonteries, un perd la veu, un perd l'equilibri, un perd la força de cantar i tal. Però sí que hi ha molta gent que podria. Jo, la cultura, que li he dit amb alguna cançó que tinc també això, m'agradaria que fos una cosa, no obligació, però inclús sí que hem fet reunions a puestos, algunes vegades, a nits, en algun hotel i això, en gent de cultura, inclús mestres, que deien de la cultura de calar amb una assignatura, però clar, els mestres no els interessa això, ja n'hi ha prou d'assignatures, i jo penso que es va. Però també diuen que hi ha molts de lots que són d'Eivissa, hi ha lotes, que tenen 7 o 8 anys o 10 i els diuen a veure, que t'agrada a tu la cultura o això, i aquesta cultura no saben aquesta cultura. Entonces, si tenim una cosa que és nostra, és de sempre, dels nostres antepassats, i sempre s'ha conservat d'una manera o de l'altra, i ara, per lo que siga, s'olvida totalment. Allò no em fa feliç. Ja m'ho crec. Veure-ho no em fa feliç. M'agradaria que hi hagués un centre, crec que n'hi ha algun, que es fa alguna coseta, que es treballés amb això, algú que fes cançons. Jo he dit de vegades que si hi ha algú que vulgui cantar per les cançons no es tirà de moment, jo estic disposta en que humilment sàpiga ajudar, però que falta més gent. Ara fa un parell d'anys que la Federació de Colles us va dar un reconeixement a vos i a Pepita. Sí. A Pepita Palau de Sant Jordi. Sí, que ella encara estava que no volia sortir perquè en Jaume feia poc temps i això. I llavors ho érem juntes i molt bé, molt contents, molt polit. Varen venir gent de cantadors de fora i fèrem una xacota allí, però la mar de polida. Són coses que no s'obliden, Són coses que no s'obliden. Són coses tan senzilles, perquè jo ni Pepita tampoc no mos han ensenyat no mos han ensenyat res d'això. Sou autodidactes, clar que sí. No, o sigui que és un hobby que mos agrada i tal. I damunt te trobes en coses així, i en gent que t'ho agraeix molt, també em van dar el Premi Xarc a Sant Eulari, amb diverses cosetes que t'ho agraeixen i dius, ostres, què hauré fet jo, per què em donen això? Si jo ho he fet per gust i ho he escrit per gust, i m'agrada quan ho fas jo i quan ho fan els altres, inclús cançons meues, doncs que bé. Jo entenc que quan començàreu a anar per les xacotes, això de treure un llibre, de treure un disc, de col·laborar amb músics internacionals,
No estava en el vostre horitzó, no? En els vostres plans. No, de veritat que no. Ni pensar-hi en això. És que... No sé, són coses que hi entres, és com si te'n vas a fer una feineta que te'n vas només perquè vols llevar aquelles pedres d'allí, però quan ets allí en veus una altra trosset més avant i t'enredres un rato el doble i el triple del que pensaves. Això no és que m'enredaràs, sinó que ho feim molt de gust, i si ho fas amb molt de gust, doncs ja n'hi ha prou, ja tens per anar tirant endavant. Però que no pensava jo que tampoc la meva veu ni el que jo digués pogués interessar per gravar coses i per fer gravacions o per fer vídeos o sobretot per gravar discos i tot això. I cantar fora d'Eivissa i de les Pitiuses, no heu cantat? Un recordat ja no anat de... Molt de puestos. I al final, en definitiva, és dus nom d'Eivissa Sí, pel món. a Brussel·les vaig cantar, a Brussel·les. I fora d'aquí, doncs, molts de puestos, a València, a Barcelona. A Madrid hi vaig anar amb Esteban i tot el seu grup. Esteban Lucci. Esteban Lucci em va dur tot el grup de lo que havia preparat ell per a fer Immaculate. I a Madrid hi havia el de les Pitiuses, el de que fan per turisme, ara que ho Fitur. Sí. Entonces hi va haver moltes coses i nosaltres hi anàvem també preparades per allò, mare de Déu. Jo mirava i em sentia com, jo què sé, com aquest canet vora un elefant. Pensava, mare de Déu, com anem a cantar aquí i tal. Però sí senyor, cantàrem crec bastant bé. Jo he vist vídeos i va quedar bastant bé. Vaig cantar 2 cançons, no sé què, o 3, i va quedar bastant bé. Clar que sí, ja m'ho crec. És dur-lo d'aquí fora. La cultura, si la duim fora, els de fora l'aprecien de vegades més que nosaltres, perquè diuen que raro això. Com quan venen aquests grups de fora, mos quedam al·lucinant mirant-nos, però diuen, ostres, aquests que pareixen pastors, mira quin ball, mira quin cant. Doncs clar que és polit, però ho conserven. A fora jo crec que ho conserven més que aquí. Quantes cançons teniu per estrenar? Per estrenar ja dic que n'hi pot haver ni 300. Bueno, això ho deveu tenir Quizá... ben guardadet. I ben arxivat. Bueno, és una cosa que és el que deia antes. De vegades fas un borrador i al cap d'un temps, si un dia m'apareix el pas a un quaderno, però de vegades tampoc no els hi pas. I aquestes coses, si estan en un paper, se solen perdre o solen despistar. I això heu de posar els nets a fer feina. Ratos lliures que tinguin, a passar a net tot el que ha fet l'abuela. Ja podrien alguna mica ja, perquè saben els punyeteros més que jo i ho podrien passar la mar de bé. Però... Ells deuen estar contents de l'abuela. Sí, ja estan i han perquè... vengut en aquestes festes, jo sempre els hi he convidat i han vengut i tot això i els agrada molt. No, i potser si fas un poema o una cançó, pues, inclús el net que més gros del fill, que ara ha acabat la carrera d'enginyer aquests dies a València, abuela, no ho perdis en això, no ho perdis, no ho has de deixar així. No ho perdis, això ho has de tenir molt ben guardadet. Dic, vale, ja ho té guardadet, però si els agrada. Claro, clar que sí, ja m'ho crec. Us he de preguntar per l'actualitat. Com ho veus ara? Els joves no puguin... Els joves amb feina, perquè feina n'hi ha. Que un jove en el sou que té un bon sou, potser no pugui ni llogar un pis. Això... A Eivissa. No sé si t'hi de dir que és decepcionant, trist, o com és que s'han rosclat un pot que de vegades li dones voltes i voltes en el tap i no arribes a enganxar la roscla perquè aquell tap tanqui. I jo no sé a què s'ha desenrosclat ni que és que no s'ha fet bé,
perquè la gent jove no tinga, per almenys una gran part, sinó tot en general, pues, una gran part que tinga un casa seva, que puga alquilar un pis i viure ell i una companyera, o una companyera i un company, viceversa, així com vulguin. Jo ho poso per igual. És molt difícil això, que no hi hagi ni cases. Ara diuen que no hi ha ni cases. Per què no hi ha cases? O per què no se n'han fet? Perquè no se n'han fet a l'hora, no s'ha mirat de fer res durant temps. Aquest que ha quedat desenrosclat així, que no acaba d'estar cipat ni és bo de cipar de repent. Perquè jo veig molta gent jove, amigues que tenen filles. Sí, si se n'aniria o se n'ha anat, però és que si és que allò no es pot pagar, o se n'ha anat a fora i un fill de dies i no ha trobat cap pis que es pugui alquilar. A un temps hem de pensar una cosa. Farem una passa endarrere, que deies tu també. A un temps se col·locaven 2 o 3 matrimonis a una casa, si feia falta. Com allò hi havia pares i algun fill casat i això. Tampoc no era talment l'octuori. Però hi havia molta gent dins les cases. Ara hi ha cases que si hi ha pares ben aviat hi ha fills. Claro, ja volen partir, però i on? No té fàcil solució, Com perquè ho fem? si la solució fos fàcil ja s'hauria trobat. És aquí. És que no ho és, per cap costat que es miri no ho Ja ho és. crec. Margalida. I em sap mal, Ja m'ho crec. per la gent jove, perquè aprecio molt la gent jove, com segurament que apreciem tots, la gent jove que és el nostre porvenir, és la flor de lo que hem fet nosaltres, és el que hem de seguir, és el nostre carrerany, que dic jo, i hem de seguir més o menys les nostres raons que tenim per viure. Però d'aquesta manera... Jo no us vull posar en un compromís, però fa un any en na Pepita mos va cantar 2 estrofes. Na Pepita. Na Pepita. I ara na Margalida no hauria de ser menys. Na Pepita... Na Pepita sap cantar. I sap cantar molt, que ja és veritat. I té una veu molt bona. Jo des del Covid, la veritat és que no he cantat que es valga de res. Que es valga la pena, no sé. Però podeu cantar una cançó o recordar-ne alguna. Això... Bueno, puc cantar un trosset fins que m'aturi. Vinga. No em costa molt dir saturar-me. Si no duc puntal ja ho has vist, però bueno, a veure si em recorda alguna cosa, que l'he fet de no fa gaire. Just per venir a sa balada jo he fet un tros de regló perquè ho hem de conservar-ho i només faltaria això. No ho entenc ja fa temps, però tampoc si dona que hem d'aprendre a pronunciar que no ho fem com ses persones. Que parlam amb Eivissa en 4 gats i una mona, llengües n'hi ha més de 1000 i sa d'Eivissa no és bona. I en els que som més d'edat i a molts de llocs farem nosa, que el nostre parlar és antic i no s'entén bé i no s'usa. I el que ens havien ensenyat en tant de morir, ternures que mos havien criat i ha de seguir sent cultura. Per i on poden fer un sac de llengües i alt,
tres trastos que Eivissa és cosa a part i sa cultura és per naltros. Cuidem-nos de sa nostra illa, que és el nostre tresor, els principis que mos guien, no els oblidem per favor. Que hem d'ensenyar a la gent jove el que és dolent i millor, que en què es tingui una carrera es pot granar el carreró. I si fa impudor els pobres, digueu-mos-ho per favor. Deu ser que venim de cera, de recollir sa llavor. I estan mesclats en sa paia, no es fa tanta lluentor, que sa suor i sa migranya no es fa tanta lluentor. I és que feim olor de terra, deixeu-mos en es cotó, però amb ella resistirem en lo dolent i en lo bo. Crec Fantàstic, que m'ha Margalida. acabat. Fantàstic. Quin missatge més polit. Sí, bueno, és una pobleta que ja dic, ara m'he equivocat, que s'ha un mot, però bueno, més o menys sí que la tinc escrita i no la vull perdre, perquè aquestes coses val la pena guardar-les. Clar que sí. Margalida, amb aquest missatge amb un anam, amb aquest missatge de cuidar lo nostre, de cuidar la nostra cultura, I això. que encara que siguem 4 gats, 4 gats i una mona, que digues. 4 gats i una mona, però encara hi ha futur. Però és la nostra cultura i siguen 4 gats també hi ha prou. També hi ha prou per seguir endavant i haver-hi algú que s'interessi. Jo quasi faria un crit, supos que d'alguna manera em sentiran, un crit a la gent jove, o que no ho siga tant, és igual, gent que tingui alegria i que tingui ànim per cantar i que sàpiga ajuntar un pati allà on siga, davall una figuera, un puesto que es tingui confiança i que sàpiguen aprendre cançons i cantar-les i dir endavant, que això no es perd. Margalida Roig, moltes gràcies per haver-vos sigut a la cadira, moltes gràcies per aquesta cançó. Gràcies a vosaltres. I molta salut, i que pront ens tornem a veure. Claro que sí, que ens tornarem a veure. Amb una cadira, fent una xacota, exactament. Allà on hi hagi xacota i festa hem d'estar-hi. Hem de ser-hi. Tots per fer-ho créixer. Gràcies per tot. I a tots vostès, els esperem la setmana que ve un altre convidat aquí, a la cadira dels majors. L'Institut d'Estudis Baleàrics ha patrocinat sa cadira dels majors.